Soc Esther Jiménez Martínez, tinc 25 anys, soc de la Falla Sedaví i actualment treballo com a logopeda en una clínica multidisciplinària en Burxassot. Soc Daniela Sánchez Alonso, tinc 12 anys, estudie 6è de primària i soc de la Falla carrer Benemèrita Guàrdia Civil. Hola, soc Alicia Lavara Martilla, tinc 25 anys, vinc de la Falla, avinguda Reina Sofia, plaça Pedro Iturralde i voltants, i actualment estic treballant en el Departament de Qualitat d'una empresa que es dedica a fer productes detergents. Actualment, els mitjans que més em fan estar informada avui en dia són les xarxes socials. El més ràpid per a mi és entrar a qualsevol xarxa social i ficar-me a l'actualitat de qualsevol cosa que ha passat en el dia a dia o l'última notícia a l'última hora. Per a mi les falles són una part fonamental per a la meva vida, ja que sempre que tinc temps lliure vaig a la falla a fer qualsevol activitat. El meu primer record és en una presentació. Recorde que ens posaven adhesius blancs en les mans i després es llevaven per a llegir els nostres noms. Sempre anava agafada d'un dels meus amics i darrere l'escenari es donaven resquilletes i aigua per a berenar i estar entretinguts. Considere que les falles estan molt unides i n'hi ha un vincul molt directe en la part cultural. Les falles són cultura, són patrimoni de la UNESCO des de 2016 i considere que tot acte que es fa realment està unit en la cultura. Des del concurs de declamació, per exemple, que fem en la falla o escriure el nostre llibret, en el nostre llibret recapitulem moltíssima informació que és cultura. El primer record que tinc jo meu de les falles va ser la primera vegada que vaig fer teatre, ja que era molt xicoteta i va ser molt divertit. Per a mi, la germanor és la unió fallera. Considere que és ajudar-nos els uns als altres sempre que ho necessitem i treballar tots junts cap a un mateix fi per a que les nostres falles es mantinguen vives i no perdem la cultura i la tradició. M'encanta fer teatre. Des de fa uns anys estem participant, la meva comissió i jo, en l'obra llarga i curta de teatre i és algo que gaudís moltíssim cada vegada que vaig a ensaiar i a fer germanor fallera i víncul faller. A mi m'agradaria ser de la cort d'honor infantil, ja que m'encanten les falles i m'agradaria passar un any més amb les meves amigues. I jo crec que el perfil que té que tindre la xiqueta té que ser molt tranquil·la, responsable i molt amigable. Doncs per a mi, la part festiva de les falles és tot aquell moment que aprofitem per a fer germanor, ja siga un culinari, el mitjans faller, un sopar de divendres, una nit de falles. És tot aquell moment que aprofites per a conèixer a la gent de la teua falla i, a més, a la gent d'altres comissions. Per a mi, la part festiva de les falles és important, perquè crec que ha de conviure amb la cultura per així poder mantenir la nostra festa viva i junts lluitar per a que continuï durant molts anys.